L'associació PAS, el camí dels Països Catalans, estava en procés de senyalitzar tot el tram del camí que creua per Cardedeu. Per tant, sempre buscarem un suport que hi hagi després de la cruïlla. Llavors, el camí té un sentit preferent, però si algú vol fer al revés el que dèiem abans, que també el pugui fer. Per tant, per la tornada, si fos molt necessari, també marcaríem en allà. Però si per exemple posem una plaqueta que ja té la fletxa, la fletxa ja t'està dient d'on vens, també. Tot i que l'associació té la seva seu a Cardedeu, per problemes de permisos i documentació històrica no s'havia marcat. Els tres que us estreneu avui amb el pinzell, podeu fer una prova cada un, abans de, perquè aquí el paper ho aguanta tot. Així que entre l'associació del PAS i els escoltes de Cardedeu es varen posar mans a l'obra, o més ben dit, mans a la pintura, i es van posar a senyalitzar. Prèviament, unes classes pràctiques per saber com marcar bé tot el trajecte. I és que els escoltes seran els vetlladors de tot el camí que passa pel nostre poble.